llegiré què amaga la Nadala del fum fum fum. La Nadala que va saltar del Lluçanès al món malgrat l'Església. El folclorista Joaquim Pecanins va recollir la cançó a la Missa del Gall de Prats de Lluçanès i és qui la va fer coneguda a través de l'Orfeó Català. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Qui més qui menys ha sentit aquestes paraules i sap perfectament com es canten, però molt pocs saben què amaguen. I és que el fum, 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 com tantes altres cançons de tradició oral, no tenia una versió estàndard, una sola lletra, sinó que es construïa de nou cada vegada que algú la cantava. En aquest cas, a més, es tractava d'una cançó de les mentides, pensada per dir disbarats en el context de festa i disbauxa que era el Nadal dels segles XVIII i XIX, abans que l'Església aconseguís imposar els cànons més rígids que han arribat fins als nostres dies. La cançó no era més que una base amb una petita introducció i una tornada que servia després per enllaçar invencions, ximpleries i tota mena de bromes, seguint sempre la mateixa melodia, tal com es fan les corrandes, els garrotins, les jotes o les gloses mallorquines. I aquí arriba la gran sorpresa. Què vol dir el fum, fum, fum de la tornada? Doncs resulta que no té res a veure amb les xemeneies, sinó que ve del verb fumer, la manera polida de dir fotre, com explica l'etnomusicòleg Jaume Iats, que s'ha dedicat a furgar en la història d'aquesta i moltes altres cançons tradicionals catalanes. L'explicació de tot plegat està en la primera vegada que un folclorista va deixar per escrit la cançó l'any 1904 a Prats de Lluçanès. El folclorista en qüestió era el pradenc Joaquim Pecanins, un home del Lluçanès, un intel·lectual i músic que també corria per Barcelona i tenia bona entrada a l'Orfeó Català, que va saber veure que la cançó tenia fusta per triomfar. Pecanins va recollir una versió de la lletra que molt probablement era la versió més refinada de les estrofes que es cantaven espontàniament a Prats durant les matines del dia de Nadal. I va optar pel verb fumer en comptes de fotre, segurament pensant ja en aquesta vocació de traspassar fronteres. Al Lluçanès i a la Plana de Vic, uns foten i altres carden penal, recorda Iats. Però aquest llenguatge era impossible de recollir pensant en altres esferes. Aquesta no és una cançó que es recollís en molts llocs i que se'n sàpiguen moltes versions, com seria el normal, sinó que ha begut principalment d'allò que va apuntar Pecanins a Prats. Amb més o menys gràcia i encert, apunta Iats que als anys 80 encara va trobar pradencs que explicaven que tradicionalment s'havia cantat amb la paraula fot. Però és com un embut, tot ha passat per la versió que va quedar escrita, resumeix. De fet, és a través de Pecanins que la cançó va començar a diluir el seu significat original, alhora que començava a estendre's com la pólvora en publicacions, cançoners, corals i posteriorment les escoles d'arreu del país. La cosa no va aturar-se aquí, com recorda la mestra i antropòloga Roser Reixac, que també s'ha dedicat a l'estudi de la cançó. Del català va saltar a l'anglès a través del musicòleg nord-americà Kurt Schindler, que la va traduir i publicar l'any 1922 en una de les principals editorials de música de l'època, l'Oliver Ritson Company, amb seu a Boston. I de l'anglès al món, perquè n'hi ha prou de fer una cerca a internet per descobrir un reguitzell de lletres en llengües impensables. Hi ha versions en castellà, portuguès, xinès, en fi. Per entendre el significat del fum, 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 també cal aturar-se a saber com eren les festes de Nadal de fa uns quants segles, quan l'Església Catòlica encara no s'havia posat a censurar o retocar aquestes cançons per mirar d'acostar-les al dogma. A finals del segle XIX, expliquen Iats i Reixac, Nadal anava associat a una disbauxa comparable a la del Carnestoltes, amb bromes i malifetes comeses sobretot pels més joves, malgrat que molts folcloristes optaven per no recollir tot allò que no consideraven políticament correcte. El desembre congelat parlava de les mamalletes blanques de la Mare de Déu i tothom ho cantava,
explica Iats, però l'Església ho va anar censurant, especialment durant el franquisme. Abans els rectors eren tant de poble com els que cantaven aquests disbarats i no passava res perquè es deixessin anar alguna vegada a l'any, assegura. I és que el fet de poder cantar cançons com aquestes s'emmarcaven les conegudes com a llibertats d'orgue, que consistien a permetre que algun dia assenyalat es cantessin a missa cançons que no eren estrictament litúrgiques, sinó melodies de moda o bromes diverses. El paper dels pastors. En el cas de Prats, sembla que el fum, fum, fum el cantaven des del cor de l'església els pastors del poble, uns homenots que baixaven de la muntanya i eren els protagonistes de la missa del gall, que en aquella època es feia de bon matí el dia de Nadal. Aquests homes de tallaiats de vegades duien bocs amb espelmes clavades a les banyes i els apropaven a adorar el nen Jesús.